Tarradellas va ser el president fins a les eleccions del 1980. La seva contribució decisiva a la història d'aquest país es diu legitimitat. Ell va retornar a la Generalitat Republicana a Espanya, després d'haver mantingut viva la flama de la institució a França durant 23 anys. I això és una mostra d'amor al país i a Catalunya. Aquest 11 de setembre, Diada Nacional de Catalunya, he posat l'exemple de Tarradellas, perquè, com deia, forma part de la història d'aquest país. Forma part de la nostra capacitat de resistència i de no renunciar a allò que és més nostre, la nostra identitat. La nostra és una causa digna i noble. És una causa en positiu que va a favor de les persones, el país, la llibertat, la justícia i el progrés. Solsonencs i solsonenques, cridem tots forts: visca Catalunya!